La sang de la meva filla? Oh, no, senyora, sang de gallina. Jo donaria sang de gallina. Dona, has volgut lliurar aquestes noies al diable? Jo no he fet res, mai tenir res a veure amb el diable. Jo estimo molt, Betty. Has enviat el teu esperit sobre aquesta criatura, veritat? Em ve a viure quan soc a l'església. Molts cops- I em fa riure mentre reso. Molts cops l'hem vist riure durant la pregària. Però per què dius això, avi? Em ve a viure cada nit. No, Sí, i a vegades em desperto tota nua pel passadís i envoltant d'all. t'obligues a fer conjurs. Ella obligar-me a conjurar. No diguis mentides. És mentida. Els volia fer beure sang. Senyor reverend, jo mai... Títova, et mano que despertis aquesta nena. Jo no tinc poder sobre ella, senyor. He dit que alliberis la seva ànima ara mateix. No, Quan has fet un pacte amb jo mai Satanàs? pactar. Mira, noia, si no confies en el mateix, et juro que et trec aquí fora i et fuetejo fins a morir. A la forca l'hem de penjar i s'ha acabat. No pengeu a Tito. Jo li vaig dir, no vull treballar per a tu. Això és que l'has vist. Jo creure que algú està embruixant aquestes criatures. Qui? No ho sé. Qui hi anava amb ell? No ho sé. El senyor pot tenir moltes bruixes a les seves ordres. Moltes? Sí. Títova, mira'm els ulls. Tu vols tornar a ser una bona cristiana, veritat? Hosti, senyor. Jo bona cristiana. I tu estimes aquestes nenes. Sí, jo no volia cap mal per a elles. I Títova, estimes a Déu? Sí, molt. Quan vas veure el diable, anava acompanyat d'alguna persona? Qui hi anava amb ell?